El número 4. Vinga, eliminada, no? Molt bé. Els eliminats? Allà, Qui ha sigut eliminat ara? A seure allà. Així, al banquillo. Atenció! El número 18! Això és nulo, això és nulo. Primer has d'intentar agafar el mocador, No. És nulo, és nulo. Primer has d'intentar agafar el mocador i si no pots, perseguir-lo. Atenció! El número 3! Aquesta no la sabia jo, fora poder més, sisplau. Molt bé, molt bé. El número 2.